D'acord, us ho heu guanyat. Biosport, passió inesgotable, energia inesgotable. El nou Ariel bàsic costa fins a un 20% menys, però t'ho deixa tot net. Bé, tot menys la butxaca. Llega un momento en la vida en que tienes que volverte exigente y decidir qué es lo que verdaderamente quieres y cuál es el precio a pagar para interpretar tu propio papel. Por eso yo confío en Indasec. Hay 1000 razones que hacen de ellas unas compresas únicas, pero por encima de todo hay una. Con Indasec sigo siendo yo. Per a pèrdues lleus, Indasec. Saps què vols. Uy, la última rosca que me comí fue en el año 73 aquí, en la playa. Nueva oportunidad. Cómete una rosca en bocata y llévate esta camiseta. Tens taques a les mans? Crema antiedat de Neutrògena. Redueix les taques i hidrata intensament. Neutrògena, mans sempre joves. Ara en porta't la promoció antitaques. A la Ginger la van abandonar quan tenia només uns mesos de vida. Està esperant una família que l'estimi i que, a més, li pugui ensenyar moltes coses. De les dues possibles famílies, quina serà la ideal per a una gossa com ella? Segur que la història de la Ginger tindrà un final feliç. Gossos, a TV3, aquesta nit. Només necessites un lífting de mil·límetres per semblar més jove. Complete Lift, el lífting de rock amb resultats mesurables clínicament provats. Estira i eleva fins a 2 mil·límetres el contorn facial i la parpella. Un lífting de mil·límetres per descobrir-te més jove. Rock, el lífting mesurable. Rock, promeses complertes. Avi, quin ocell és aquest? Una oreneta. I aquella planta quina és? Romaní. I allò per què serveix? Per fer-me badar. Espatec de Casa Terradellas. Només sabem fer les coses bones. Quan els peus els toca l'aire, la pell es resseca i es clivella. Neutrògena Peus, la seva fórmula noruega ultrahidratant, alleuja i repara en una setmana els peus i els talons ressecs. Amb Neutrògena, peus i talons perfectes. Crema de peus fórmula noruega, de Neutrògena. Esta es toda la grasa que encontrarás en la gama El Pozo Bienestar. Y esto, todo el sabor. Nueva gama El Pozo Bienestar. Finas y deliciosas lonchas de jamón cocido, pechuga de pavo, pechuga de pollo y lomo cocido. Las únicas 0% grasa en un formato de loncha fina y de fácil separación. El Pozo Bienestar. 0% grasa con todo el sabor de lo bueno. Aquest estiu, descansa dels polítics. Entre una Espanya i l'altra, de Duran i Lleida. Disfruta el teu benestar. Nova Sant Miguel 00 amb te sabor llimona. El cos et demana autèntica 00. Gaudeix del plaer dels teus millors moments amb l'exclusiva fragància i la frescor de Bernel. Sent el plaer, fragàncies Bernel. Bernel Cielo Azul. Sent el plaer de la fragància Bernel. Al Festival de la Porta Ferrada l'obra La cabra o quien es Sílvia amb Josep Maria Pou el 13 d'agost i dansa amb Joaquín de Luz i el New York City Ballet el 16 d'agost. Fins al 18 d'agost, a Canet de Mar, Festival de Música Clàssica Castell Santa Florentina, una programació musical formada pels millors artistes nacionals i internacionals. Fins al 19 d'agost, el CaixaFòrum de Barcelona exposa els treballs fotogràfics premiats al certamen Fotopress, un dels concursos de fotografia de premsa amb més prestigi. El Festival Jardins de Cap-roig ofereix flamenc amb Enrique i Estrella Morente l'11 d'agost i jazz amb Bobby McFerrin i Ferenc Snedberger Trio el 13 d'agost. Fins a l'11 d'agost, a Camallera, Festival de Noves Músiques, xerrades audiovisuals, caminades i concerts de música electroacústica i experimental a la nit i a l'aire lliure. Un esdeveniment per acostar-nos al misteri del cosmos.
Entre la vida i la mort hi ha una línia fina. No sóc jo, mama. Que és molt perillós traspassar. Ecos, a estrenes de TV3, demà a la nit. I després, Pata Gorobí. Trencar una cadena de la sort pot tenir conseqüències terribles.